També avui és el Dia Mundial contra el Càncer, una malaltia que provoca cada any més de 100.000 morts a tot l'Estat. Des de l'Associació Espanyola contra el Càncer insisteixen que evitar-la depèn en gran part de nosaltres mateixos. La clau, segons els nutricionistes, és dur un estil de vida saludable. A més de fer exercici i evitar l'alcohol i el tabac, el secret per gaudir d'una bona salut és sobretot d'una alimentació adequada. Segons els experts en nutrició, menjar 5 peces de fruita i hortalisses cada dia pot arribar a reduir entre un 40 i un 70% les possibilitats de patir algun tipus de càncer. La carn i el peix són també fonamentals i han d'anar acompanyats a la mesura del possible de verdures. La realitat és, però, que la dieta d'una bona part de la població s'allunya bastant d'aquestes recomanacions. Fruita, després de dinar qualque vegada, una taronja o una poma, però tampoc no... Què és això de la fruta? No lo cumplo. Si hay algún dulce por casa, yo prefiero comerme el dulce que una fruta. Fruta, bueno, cuando me obliga. Des del Col·legi de Nutricionistes de Balears insisteixen en la relació directa que tenen aquests hàbits per evitar el càncer. Un paper que depèn sobretot de nosaltres, però en el qual també juga un paper fonamental l'administració. Si uno quiere hacerlo bien, lo tiene difícil. El apoyo de las administraciones públicas y de los colectivos sanitarios debe ser el ponerlo fácil. Quasi el 20% dels alumnes majors de 16 anys de Balears no berenen abans d'anar al col·legi. Per això, diuen, és imprescindible promoure una bona educació alimentària durant la infància per menjar bé en el futur.